En aquest vídeo repassarem els conceptes de crida a funció i de pas de paràmetres que s'han explicat anteriorment. En veurem un exemple concret i explicarem pas a pas el seu funcionament. El programa que mostrarem a continuació consta de tres funcions: una funció anomenada F1, una funció anomenada F2 i el main o funció principal. Abans de començar a explicar pas a pas la seva execució, fem un repàs ràpid del codi per tenir una idea general del que succeirà quan l'executem. La funció F1 accepta tres paràmetres enters, que prenen per nom A, B i C. Els paràmetres B i C es passen per referència i el paràmetre A per valor. Quan aquesta funció acaba, retorna un enter. La funció F2 rep dos paràmetres enters, que prenen per nom A i B. El paràmetre A es passa per valor, mentre que el B es passa per referència. Vegem també que, entremig, escriu un valor per la sortida estàndard i, a més, que fa una crida a F1. En acabat, finalitza retornant un enter. Finalment, veiem que la funció main fa una crida a F2 i, posteriorment, imprimeix un nombre per la sortida estàndard. Vegem ara l'execució pas a pas d'aquest programa. Per començar, el sistema operatiu posa en marxa el nostre programa invocant a la funció main. Com a conseqüència, al cim de la pila es carrega el bloc d'activació del main. Seguidament s'executen les instruccions del main. En primer lloc, es declaren dues variables, x i y, i s'inicialitzen totes dues amb el valor 1. Aquesta informació s'afegeix al bloc d'activació del cim de la pila de blocs. Després es crida la funció F2 amb x i y com a paràmetres. S'avaluen tots dos paràmetres, però s'avaluen de forma diferent perquè el mode de pas és diferent. Com que el primer paràmetre d'F2 és per valor, obtenim el valor de x, que és 1. Com que el segon paràmetre d'F2 és per referència, obtenim l'adreça associada a y. Llavors, des del bloc d'activació del main, guardem el record de que ens trobem executant la instrucció d'assignació i tot just avaluant la crida. Seguidament, s'afegeix al cim de la pila el bloc d'activació d'aquesta crida, associat a la funció F2. En l'àmbit d'execució d'F2, el primer paràmetre s'anomena A i el segon B. Com que A es passa per valor, pren el valor 1. El paràmetre B, en canvi, com que es passa per referència, no pren el valor d'Y, sinó que esdevindrà una referència a la variable Y de l'àmbit d'execució anterior, el valor de la qual és 1. En altres paraules, no hem creat un espai nou de memòria associat a B, sinó que li hem associat l'espai de memòria que ja existia, associat a la Y del programa principal. La funció F2 declara una nova variable X, que no té res a veure amb la variable X del main, ja que pertany a l'àmbit d'execució propi d'F2. X pren per valor la suma d'A i B. Com hem explicat, A té per valor 1, i B és una referència a una variable que també té per valor 1. Aleshores, X pren per valor la suma d'1 més 1, és a dir, 2. Fem ara que B prengui per valor la suma de B i X. Com que X val 2, el que estem fent és incrementar el valor de B en 2. Però com que B és, de fet, una referència a la variable Y de l'àmbit d'execució anterior, el que estem fent és modificar el valor d'aquesta Y, que passarà de 1 a 3. A continuació, imprimirem el valor d'X per la sortida estàndard, és a dir, 2. Proseguim amb una crida a la funció F1, amb B, novament B, i X com a paràmetres. Recordem que F1 rep el primer paràmetre per valor i li assigna el nom A, el segon per referència i li assigna el nom B, i el tercer per referència i li assigna el nom C. Des del bloc d'activació d'F2, recordem que ens trobem executant l'assignació i pendents d'aquesta crida. I a continuació, carreguem un bloc d'activació que queda associat a F1. A l'àmbit d'execució d'F1, el paràmetre A rep el valor de la variable B de l'àmbit d'execució d'F2, la qual, recordem, no hem de confondre amb la variable B de l'àmbit d'execució d'F1. Aquesta variable, de fet,
Era una referència a una altra variable, y, de l'àmbit d'execució del main, el valor de la qual, recordem-ho, era 3. Així doncs, A pren per valor 3. Com a segon paràmetre d'F1, li estem passant B per referència. Fixeu-vos que B ja era una referència. Així doncs, el que succeirà és que el paràmetre, que també s'anomena B, serà una referència a l'espai associat a la variable original Y dins l'àmbit d'execució del main. Com a tercer paràmetre li estem passant X per referència. Recordem que X és una variable dins l'àmbit d'execució d'F2 i que tenia 2 com a valor. El paràmetre, anomenat C, serà doncs una referència al mateix espai associat a aquesta variable X de l'àmbit d'execució anterior, amb valor 2. Iniciem l'execució de la funció F1. Primer farem una assignació a A. Fixeu-vos que A és un paràmetre de la funció F1. Els paràmetres que es passen per valor són el bloc d'activació de la funció que estem executant, igual que les seves variables declarades localment. El C++ no fa cap distinció entre unes i altres, i ens permet assignar nous valors als paràmetres, talment com si fossin variables. Assignem, doncs, el paràmetre A a la suma de la pròpia A i del paràmetre B. B té associat l'espai de la variable Y del main, amb valor 3. Així, A pren per valor la suma de la pròpia A, que és 3, amb el valor de la Y del main, que novament és 3, és a dir, A pren per valor 6. Ara assignem a B la suma de la pròpia B i C. B té associat l'espai de la variable Y del main, amb valor 3, i C té associat l'espai de la variable X de la funció F2, amb valor 2. En sumar 3 i 2 ens dona 5, valor que assignarem a la variable Y del main, que és on apuntava B. A continuació assignem a C la suma de la pròpia C i de A. C és una referència a la variable X de la funció F2, i segueix tenint valor 2. En sumar-li A, que té valor 6, la variable X de l'entorn de la funció F2 pren per valor 8. Finalment, retornem la suma d'A, B i C, que tenen com a valor, respectivament, 6, 5 i 8. La suma val 19, i retornem aquest valor. En retornar de la funció F1, es destrueix el seu bloc d'activació. Ens situem ara en l'àmbit d'execució d'F2. El primer que fem després de retornar la crida a F1 és assignar-ne el valor de retorn a la variable B. Veiem que, de fet, B és un paràmetre passat per referència, que finalment apunta a l'espai de la variable Y del main. Així doncs, assignem el valor 19 a la variable Y. Proseguim assignant a X la suma d'X, A i B. Recordem que X és una variable de l'àmbit d'execució d'F2, que té com a valor 8. A és un paràmetre d'F2, amb valor 1, i B és un paràmetre passat per referència, que apunta a la variable Y del main, el valor de la qual acaba de ser assignat i és 19. La suma de tots tres és 28, i l'assignem a X. Proseguim imprimint aquest valor per la sortida estàndard, i acabem la funció retornant la suma d'A, B i X. Recordem que A té el seu valor inicial, 1. B és un paràmetre per referència que apunta a la variable Y del main, amb valor 19. I X és la variable dins l'àmbit d'F2 que acabem d'actualitzar amb el valor 28. La suma de tots tres és, doncs, 48. La funció F2 retorna aquest valor, i el seu bloc d'activació desapareix. Ara seguim amb l'execució de la funció main allà on l'havíem deixada. La crida a la funció F2 ens ha retornat el valor 48, que assignarem a la variable X. A continuació imprimim per la sortida estàndard la suma del valor d'X que acabem d'assignar, 48, amb el valor d'Y, que actualment és 19. El resultat final és, doncs, 67.